El Batec, el podcast comunitari de Marianao. Comença el Batec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Soc el Xavi i és un plaer fer d'altaveu del que es diu i es sent al barri. En cada episodi obrim el micròfon a veïns i veïnes per posar veu a allò que ens preocupa, ens mou i ens connecta amb la comunitat. Al Batec tindrem l'oportunitat de conèixer les veus de persones del barri i comptarem amb expertes que ens donaran eines per entendre millor les realitats que vivim en el dia a dia, perquè construir comunitat també és fer-se escoltar. En el dia d'avui estem coneixent l'Estiu Actiu, un programa per persones grans que fan oci a l'estiu. El barri es construeix amb històries i al Batec volem donar-les a conèixer. Així que comencem a bategar. Estàs escoltant Ràdio La Bastida. El programa d'activitats de l'Estiu Actiu té com a objectiu l'envelliment actiu i saludable de les persones grans de Marianao. El programa està consolidat dintre del marc de Marianao Tecor i està impulsat per les entitats que conformen el nostre barri. Finalment, l'Estiu Actiu no deixa de ser un espai de trobada i de coneixença de persones grans del nostre barri. ¿Qué tal, Encarna? ¿Cómo estás? Pues muy bien, aquí en la fundación haciendo cositas. Muy bien, cuéntame alguna de esas cositas. ¿Qué es lo que vienes a hacer tú aquí por las mañanas? Pues ahora, ¿te refieres ahora al verano o a todo el año? Ara l'estiu. Pues en el verano vengo a lectura, en voz alta. Vengo hoy a esto que no sé lo que nos va a dar la Paqui, lo que nos dé. Ara ho veurem. Y vengo a una de las clases que hay dos, vengo a una todos los días. Molt bé, molt bé. Tu és el primer any que participes o has participat més vegades? Ya llevamos, aquí en esto por la mañana llevamos ya, desde que acabó el COVID, que se empezó. Sí, o sea, llevas desde el inicio, desde el començament. I contigo. Sí, jo sempre estic per aquí. Ja som... Sí. Bueno, llavors, com descriuries tu la teva experiència? Què és el que et fa sentir venir aquí a l'Estiu Actiu? Pues mira, en principio, desconectar de casa. Eso en principio. Muy importante. Eso es lo más importante. Y luego, pues, que cada vez que estás aquí aprendes algo. Algo, aunque sea una cosa sola, algo aprendes. Sí, y además muy distraída y con el aire acondicionado. Hoy está flojito puesto, ¿eh? Ara, l'acaben d'enxufar ara, crec, eh? Ay, espera, a ver. ¿Aquí? Sí, como más inclinadito. Vale, vale. Hacemos cut-cut? Vale. Molt bé, doncs dèiem això, de què és el que et fa sentir, com ho veus tu, això de l'Estiu Actiu? Estupendamente, porque llega el terminar, que tú ya sabes que yo voy a la fundación por las tardes, pero es durante el año. Pero ahora llega el verano y todo lo quitan. Clar, sí. Y a ver, las personas que nos sobra tiempo y tenemos ganas de aprender cosas, pues nos apuntamos. Yo me apunto a todo lo que... I llavors, que pueda. una pregunta. O sigui, si tu saps que hi ha molta gent que li costa, que té por de venir, no? Com que li costa relacionar-se perquè està molt atrapada a casa. Què li diries tu per animar-los o animar-les a venir aquí a l'Estiu Actiu? Yo no puedo. Yo tengo dos amigas que nos vamos los domingos y ninguna quiere. Yo no sé cómo animarla. A mí, yo digo, mira, yo solamente voy a los sitios que yo me encuentro bien. Y si yo me encuentro bien y veo que es una cosa positiva, pues vengo. Pero es que las que, algunas es lo que tú dices, bien por miedo, bien por, no lo sé, porque no se atreven, por cualquier cosa, no lo sé, porque yo ya digo, estas dos amigas ya se lo he dicho, apúntate al verano, apúntate por las tardes, porque todo eso va bien para la cabeza. Pero bueno... Ellas, bueno, cadascú esculle. libertad. También si van a estar mal, tampoco se trata de eso. Claro. Bueno, però s'ha de trencar aquesta barra d'alguna manera i la gent... Però ahí està... Saber que està bé perquè a través de tu saben que existeix, que hi ha gent que no li arriba claro. la informació. Mal te encuentras al principio. Claro, al principio cuando vas a un sitio, y más a esta edad, te da un poco... Clar. Pero una vez que coges la confianza, ¿por qué vas a estar mal? Clar, sí, clar. Porque está muy bien. Bueno, doncs, moltes gràcies. Ja ha sigut un testimoni superguai. Moltes gràcies, Encarna. Ens veiem. M'alegro de... Gaudeix.
Bueno, Paqui, què tal? Com estàs? Bon dia, bé. Bueno, pues anem a parlar una miqueta de l'Estiu Actiu, aquesta experiència que ha començat fa molt poquet. Tu com estàs vivint? És la primera edició que participes? No, ja vaig participar l'any passat i ho va fer també allà a la Fundació Marianao. Bueno, a l'Espai Mas Rodoreda? Exactament. Sí, i la veritat, com me vas quedar molt contenta i va ser molt divertit tot, doncs aquest any he repetit una altra vegada. Molt bé, m'ha agradat, m'ha agradat. Que guai. Que guai, no? La veritat que també anar repetint també per tu ha de ser com molt guai, no? O sigui, Sí. Tu perquè la primera vegada que vas participar, què és el que et va cridar l'atenció i per què vas voler participar-hi? Per les activitats que n'hi ha i per lo divertit que és. I, Sí, no? I conèixer més gent, també. Sí, tu... Sobretot de conèixer més gent i lo divertit. Clar, Sí, la relació amb les persones. és el que t'anava a preguntar, no? Creus que també... Perquè al final jo crec que l'estiu actiu és com una forma de fer activitats que van bé pel cos, per cap, no? Principalment, no? A nivell més emocional. Però creus que això de fer comunitat, com t'afecta a tu? El fet de conèixer gent... Has fet xarxes? Bueno, anem fent més activitats i tot això, i després també coneixes l'opinió de les més persones, no? De com va i per què s'han apuntat o per què estan inscrites. I sobretot el que diuen és això, no? De que estem més distraïdes i sobretot més actives. Estem més actives. Com el nom, no? Exactament. Estiu actiu, activa't a l'estiu. molt bé. Exactament. I sobretot jo, personalment, vull estar activa. Clar, Vull estar clar. activa. Sí, de ment i de cor. Molt bé, perquè hi ha moltes altres persones que suposo que com tu o no coneixen o tenen una miqueta de por en participar. Si tu poguessis parlar amb aquestes persones, què li diries? Perquè vinguessin o el coneixessin. Sobretot que provés. Que no digui, ai, és que a mi no me... No, que provés. Que provi i si no t'agrada, doncs no t'agrada, no passa res perquè no t'agradi. Però sobretot això, prova. No? I després, doncs, vale, doncs ja està. Si no vols fer-lo, doncs no es fa i ja està. Jo crec que també, o sigui, això, no? Persones que arriben a certes edats i que queden com una miqueta aïllades a casa. Hi ha persones, bueno, jo coneixo com situacions personals d'algunes de les persones que estan aquí que, pues, malauradament, la seva parella ja no està o els seus fills ja no estan tan presents, no? I que al final és un benefici per ells i elles. Com veus aquesta relació, no? De les persones que queden aïllades? Jo de relació la tinc bona amb totes les persones que conec d'això, la tinc bona. No és una amistat profunda d'aquella que diu de fa molt de tant, però sí que és una relació molt maca, perquè sobretot tenint respecte d'una a l'altra, tenim respecte, que és l'important, no? I, bueno, si veiem pel Calgrer, doncs parlem i fem una xerradeta o ei, adeu, i ja. Però és maco. I aquestes persones que moltes n'hi ha que no tenen parella, bueno, doncs jo veig que estan molt animades i a mi és una cosa que sí que me'n fa goig de veure l'activitat que tenen. Clar. Vale? Perquè són molt més grans que jo i l'activitat que tenen que no paren, o sigui, està tot l'any d'aquí per allà, voy aquí, voy allà. O sigui, l'escoltes i diu, jo quiero ser de mayor como tu, perquè sincerament són molt actives i jo, la veritat que sí que és un goig de veure-les d'aquesta manera. Perquè sí, jo sí que tinc parella, tinc el meu home i tinc fill, però bueno, el fill no hi és aquí. Però jo tinc les meves activitats i ell té les seves, però sí que és veritat que jo vull estar activa. I a mi em fa goig de veure aquestes persones que tenen ja una edat més gran que jo i que sí que fan moltes coses. A mi m'agrada, o sigui, le tinc enveja amb elles. Sí. Que guai, que guai. Bueno, doncs t'agraeixo, Paqui, molt les teves paraules, perquè a més has tingut la capacitat d'obrir-te tant i de ser tan profunda, o sigui que t'agraeixo molt. Igualment. I res més. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per fer el que estem fent. Moltes gràcies. Per gràcies. nosaltres. Vinga. Merci. Adéu. Adéu. Bueno, Pilar, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Bueno, t'he agafat d'estrangis total, perquè estaves ara mateix en una activitat de l'Estiu Actiu, dinamitzant. Avui estaven els joves també dinamitzant, però tu ets normalment la dinamitzadora de moltes de les activitats dels tallers del programa, no? Llavors, com està anant aquest any? Com ho estàs vivint? Molt bé, amb molta il·lusió, amb moltes ganes de disfrutar, de passar-ho bé i amb ganes de volver-ho tornar a la gent. Molt bé, que cada any repeteixen. Que guai, sí, moltes realitats. Molt bé. Tu també has repetit? Quants anys portes ja sent dinamitzadora? Pues me sembla que aquest és el quart o el quint.
Des del la primera vegada que vam fer, sí. A 5 anys ja Als 5 fent-ho anys, des del sí, principi, sí, O sigui, des que del tu coneixes principi. tot l'històric de... Sí, sí. Hi ha molta diferència entre el que va començar sent el que és ara o no ha canviat tant? Bueno, tampoc ha canviat tant. Sí que anem evolucionant, però no ha canviat tant. Sí, potser la qualitat de No, les res. activitats o la varietat Sí, d'activitats és major, És però... millor, sí, això sí. Però l'essència, Però no? l'essència és la mateixa, sí. Que bé. Sí. Que, bueno, fa un moment hem tingut a la Paqui, que ens explicava molt que per ella doncs, ha sigut molt important aquest estiu actiu perquè l'ha connectat amb la comunitat, ha fet xarxa amb altres persones i que no només l'estiu actiu com a tal, sinó que aquesta ha sigut la porta d'entrada per altres entitats o per conèixer altres associacions i altres persones amb les que relacionar-se, no? Per tu, com vius, que tu has sigut també una mica el nexe d'unió entre això, com vius aquesta experiència de vincle amb altres persones i amb la comunitat? Pues la veritat, molt bé, perquè a raïs d'haver estat aquí en aquesta activitat, durant l'any han vingut també a les meves activitats Clar. que he fet durant tot l'any. Que això és molt important. I això és també. molt important, sí. Sí, jo crec que al final persones com tu, que estan al capdavant d'altres associacions, perquè com es diu la teva... O sigui, tu estàs durant l'any a on? A dit associació. A dit associació, no? Llavors, Sí. a dit associació que es puguin connectar a través d'un programa com l'Estiu Actiu per nosaltres és important, perquè al final, això, et posiciona tu com un actor importantíssim, no? Com a nexe d'unió Sí, entre la veritat que persones. sí. La veritat que I sí. això per mi jo crec que és un orgull. No és sé un com ho orgull, vius tu, sí, però... sí, sí. Molt Estic bé. molt orgullosa, la veritat que sí. I per no estar-ho, clar, evidentment. Sí, sí. Molt bé, i tu, llavors, en aquestes activitats, quines concretament les activitats que fas? O sigui, què és el que dinamitzes? Pues dinamitzo fent risoteràpia, arteteràpia, gincames esportives, gincames fotogràfiques... Bueno, fent una mica de tot. Molt bé. Sí, sí. I, evidentment, com dèiem abans, no? Amb l'experiència de la Paqui, l'experiència de l'estiu actiu fa molt de nexe d'unió, de coneixença de persones, de creació de xarxes, però, evidentment, hi ha també un trasfons de benestar físic i emocional. D'aquestes activitats, tu com creus que afecten a les persones a nivell emocional o a nivell físic? Pues a nivell cognitiu va molt bé, perquè estimula totes les funcions executives cognitives. Entonces, va molt bé. Sí, no? Com que Sí, desperta sí. tot això. Desperta, sí, la veritat Molt que sí. bé, molt bé. Molt bé. Aquí, Pilar, t'agraïm molt també la Moltes teva experiència, gràcies. aquests 5 anys de donar-ho tot a l'estiu actiu, que no només nosaltres com aquest podcast, que hem vingut aquí a saltar-te un moment. M'habéis cogido de improviso, ¿eh? Però que també és important, no?, que persones com tu s'impliquin en Sí. aquests processos, en aquests moviments pel barri i per la comunitat. Així que Vale, pues moltes gràcies. moltes gràcies a vosaltres. Vinga, fins aviat. Adéu. A seguir. Bueno, què tal? Morena, Natàlia, com esteu? Bé, molt bé. Vale, ara mateix acabeu de dinamitzar una activitat dintre del programa de l'Estiu Actiu, intergeneracional, però i això per què ho heu fet? D'on veniu? Què esteu fent aquesta setmana? Pues mira, desde que llegamos al curso, Lucho y Claudia, que son las dinamizadoras que nos encargan a nosotros de participar, entonces nos han explicado más o menos lo que vamos a realizar esta semana, sobre las Molt bé. colonias, todo eso. Y este lunes, más o menos, nos hicimos una presentación entre todos sobre cosas que nos gustaba, objetos que nos representaba del local 9, que es de Esfera Yoba. El martes hicimos una dinámica de... ¿Cómo se llama esta dinámica? Tips de dinamización que nos decían cómo intentar dinamizar a un grupo, qué teníamos que hacer, cuáles eran los errores y evitar cometerlos, y también los límites que teníamos que poner y todo eso. O sea, en resumen, estáis aprendiendo, esteu aprenent ara a ser dinamitzadors i dinamitzadores Sí. juvenils aquí al barri de Maenao, no? Sí. Ah, vale, molt bé. Y el miércoles hicimos sobre educación emocional, que era sobre mirar de cómo nos sentíamos nosotros y también entender cómo se sienten las personas para poder ayudarlos en las situaciones que estuvieran mal. Molt bé. I llavors, avui, què ha passat? Per què heu vingut aquí? Pues hoy era la dinámica con la Gen Gran. Entonces, cada uno nos separaron por grupos. Yo estuve con Natalia también. Y teníamos que armar una dinámica para entretener a la gente grande. Entonces, distintos juegos que sean originales de nosotros mismos. Vale. Teníamos que crear nosotros mismos. Que guai.
Cada grupo hizo su parte, su dinámica. Entonces venimos, luego separaron a la gente por grupos y nos fueron de a uno rotando los grupos. Nos daban entre 20 minutos o 15 minutos más o menos por grupo. Y íbamos explicando lo que íbamos haciendo, de qué se trataba la dinámica, nos presentábamos como que éramos dinamizadores de Esfera Yoba y que estamos haciendo el curso. Y empezamos a dinamizar con las personas, interactuar con ellas, hacer todo más o menos ahí. I eso. Molt bé, molt bé. O sigui que ha sigut una experiència de dinamització amb la gent gran, preparada des del curs de dinamitzadors. Molt bé. Llavors jo us pregunto ara com... Això és la part tècnica, no? Com ha anat? Què us sentit? Què us ha fet sentir aquesta experiencia? A ver, yo creo que hemos estado bastante a gustos, o sea, las personas que nos han tocado han sido muy amables. Perdona, per molt de vosaltres era la primera experiencia de dinamització, ¿no? Sí. Ah, vale, vale. En nuestro caso sí que es verdad que era la primera vez, o eso creo. Y bueno, pues bastante bien. Yo creo que si pudiera darse la oportunidad de volver a repetir, se volvería a hacer. Palabras mayores, ¿eh? Y yo creo que han sido respetuosas, han sido muy amables con nosotros y lo importante era que se lo pasaran bien y ayudarlas a mejorar su memoria o actividades. Vale, jo us faig una pregunta, jo us una pregunta. Què penseu de que ja hi ha persones grans, no?, que ja han superat una llarga etapa de la seva vida, que actualment estiguin venint tots els dies a fer activitats con més d'oci també. ¿Qué en penseu? Creo que es bo, que es dolent, a ver, no? Yo creo que está bastante bien, ya que una persona, al fin y al cabo, encerrada en su casa, está agobiada. Y creo que es una manera de tener la cabeza implicada en otras cosas y quizás evadirte un poco de tus problemas y tus situaciones. Y eso, pues, quieras o no, interactúas con otras personas que ya pueden ser amigas suyas o gente que no conozcas y así socializar un poco también. Morena, ¿qué piensas tú? Pues igual, muy agradable que venga gente grande a participar, a hacer cosas, cursos, los que le gustan, algo para que tengan el día a día para realizar, para que no estén en su casa encerrados o no sé. I última pregunta. Quin paper creieu que llavors que tenen els joves en tot això? Creus que els joves poden tenir algun paper en fer que les persones grans facin activitats, la dinamització juvenil, concretament? También para movilidad de nosotros, interactuar con gente grande, no solo con jóvenes, como normalmente casi todos lo hacen, sino poder interactuar con gente grande, ayudarlas a hacer cosas, cursos, saber sobre ellas. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs res més. Agrair-vos molt també que us hàgiu implicat tant i que també hagueu compartit aquest espai, aquest moment, aquesta experiència, doncs, com dèieu, no només amb persones joves com vosaltres des del punt de vista de l'oci, sinó també compartir amb tota la comunitat, petits, joves i grans, part de la dinamització que al final és tot això, i això és el barri i la comunitat. Sí. Moltes gràcies. De De nada. nada. Molt bé. Maria, benvinguda a l'Estiu Actiu. Com estàs? Bien, gracias. Muy bien, muy bien. Yo afortunadamente me siento feliz porque me dio un ictus hace 7 años. Estuve paralizada completamente, no caminaba nada. Esta mano derecha no la podía mover, ahora muevo. Afortunadamente estoy aquí en este centro y en lo que sea. Todas las manualidades son pocas. Para mí quiero aprender cada día a hacer cosas. Ahora, por ejemplo, pinto piedrecitas del mar, piedras del río. Interessant, que guai. Sí, pinto, sí, me encanta las manualidades. Ayer fue una terapia de manualidades aquí que me apasionó. Estoy muy feliz de poder estar aquí y colaborar. Y animo a toda la gente que, aunque se vean mal, como yo, que voy con un caminador porque no puedo caminar, que se animen, que colaboren en todo y que nos ayuden a promocionar todas las cosas, que es muy, muy importante. Uau, que interessant també aquest testimoni, no? O sigui, al final crec que també està guai perquè per tu ha sigut una motivació, no? Sí, una motivación aquí. muy grande, que yo vivo cerca, pero vengo con mi caminador. Siempre tengo que ir ayudada por alguien, pero afortunadamente... Pero vale la pena, ¿no? Vale la pena colaborar con vosotros, colaborar en todos
todas las iniciativas que hay, vale la pena. Para mí sí. I com veus la relació amb la resta de participants? Muy bien, muy bien. Las personas que nos enseñan, que nos dan las clases, fantásticas, fantásticas todas. Y con el resto de personas que Todas, verán también Hay mucha unión, hay mucha cordialidad, hay muchas cosas. Y yo ya he pedido para septiembre, quiero apuntarme al Casal para continuar. El Suma, no? El col·lectiu Suma, també. Sí, sí. Hi ha moltes persones que Sí, participen, que hauràs conegut, també està molt interessant, perquè no només són les activitats que es fan aquí, sinó que també pots connectar amb altres que Pero fan no sé durant lo que l'any. tengo que hacer ahora, ya me informaré para poderme apuntar en septiembre, poder continuar. Que bé, que interessant. És que, Maria, no sé què preguntar-te, ho has dit Pues tu es tot que- perquè tens un discurs superguai. Quan es ho vius que- així intensament... ¿Qué te digo? Es que de estar paralizada, la mano derecha que yo no la podía mover y ahora la puedo mover y la puedo abrir y puedo caminar. Uy, pasan cosas. Eso ya es muy importante para mí, de verdad. Qué interesante. Que os agradezco esta entrevista, de verdad, porque si puedo apoyar, siempre apoyaré. Siempre, Moltes gràcies siempre. a tu. Que guai, Maria. Molt bé, molt bé. Sí. Pues res més. Moltes gràcies per participar i per estar aquí aquesta estona amb nosaltres. Gracias a vosotros. Vinga, gaudeix de les activitats que ja comencen. Venga, Gràcies. Adiós. Bruno Ballús, tècnic del procés comunitari de Mariano Tecor. Què tal, com estàs? Pues molt bé, molt bé. Bueno, creiem que és superimportant parlar amb tu perquè al final avui hem viscut moltes experiències superinteressants, no només veient les activitats, sinó que hem parlat amb persones participants, amb persones dinamitzadores i inclús amb joves que han fet avui alguna activitat. Però darrere d'això hi ha moltes entitats, hi ha molt treball, hi ha molta planificació. Explica'm una miqueta com va ser el procés de construcció d'aquest any de l'Estiu Actiu. Bueno, l'Estiu Actiu ja porta 5 anys en funcionament, aquesta és la 5a edició, o sigui, no ens ve de nou, i al final, com tu dius, porta feina i porta treball perquè és una construcció conjunta. Aquesta programació d'activitats es construeix de forma comunitària amb moltes entitats i recursos del barri de Marianao, que hem anat quedant durant diferents sessions per poder anar fent propostes. La primera, doncs, més que avaluant com anar l'any passat, quines coses podem millorar, quines coses no. Després ja vam començar a tirar propostes de què podria ser aquest any i fins aquí ens hem topat ja en què ja ha començat. Ha sigut un procés llarg, però al final val la pena. Quan estàs aquí visquent-lo, val la pena. O sigui, jo crec que a nivell de participació ja es veu, no? No sé com heu viscut aquest gruix de participació, si creieu que hi ha realment una necessitat real per part de la comunitat de gent gran que busca o que necessita aquests espais. Sí, es veu, amb aquestes activitats es veu clarament la necessitat que n'hi ha d'espais com aquests, ja que bueno, és que tenim activitats que òbviament tenen aforo per la limitació de sales o limitació de dinamització i això, i és que quasi totes les activitats estan en una llista d'espera tremendes. No paren d'inscriure gent, és l'any que més inscripcions estem tenint, Sí. o sigui que bueno, es veu també aquí reflectit la necessitat que n'hi ha en el barri i en la gent gran en tenir espais com aquests. Sí, jo crec que al final és una experiència bastant singular, no és una experiència habitual, sobretot perquè comentaves abans, no? El que comentaves abans d'aquesta construcció conjunta i la implicació de diferents actors, diferents agents, diferents entitats, no? Que al final construeixen aquest programa, no? Si haguessis de destacar algun tret com diferencial d'aquest projecte tan singular, quin seria, o quina activitat creus que és més beneficiosa? Quin és el tret diferencial de l'Estiu Actiu? Ostres, aquí m'has pillat perquè... Et dono una pista. Més que les activitats, les persones que hem entrevistat o que hem pogut parlar durant aquest dia ens han parlat molt d'aquest punt de connexió i d'estar actiu, no? Justament, no? Com diu el nom, i d'estar connectat amb la resta de xarxa de persones com ells i elles, amb la connexió i coneixença d'altres entitats, no? Com aquesta part més intangible que pot tenir el programa. Jo aquí al final és el que per on anava a tirar, que totes les activitats són increïbles i estan dinamitzades per gent diferent. I ja el simple fet d'haver-ho construït de forma comunitària i de forma conjunta amb altres recursos, ja
el fa com un toc únic en aquest projecte, però el tret, jo crec que característic i el tret important d'espais com és l'Estiu Actiu seria el que m'estaves comentant tu. Hi ha una necessitat molt gran per part del col·lectiu de gent gran de trobar-se, de relacionar-se, de fer coses, de fer exercicis, d'exercitar la memòria, però jo crec que la simple base de relacionar-se és el punt clau. I espais com aquests ho aconsegueixen. Hi ha moltes persones que es coneixen d'any rere any, que es van veient, i altres persones que arriben noves i es senten superacollides des del minut 1 perquè són un grup que estan buscant el mateix, estan buscant relacionar-se, sortir de casa, fer alguna cosa sortir de casa en algun lloc on es pugui estar, perquè ara mateix també amb la calor al carrer és difícil estar. Llavors, jo com a característica més important i tret a identificar, jo crec que diria la importància de les relacions, de fomentar aquest espai relacional en gent que potser no té tants espais així en el seu dia a dia. Que guai, Bruno. Aprofito també, ara que has tret un detall que ho donem com molt per fet, però és algo molt important i més amb les experiències, els moments que estem vivint ara, que és el tema de la calor. Bàsicament, si no m'equivoco, es realitza l'Estiu Actiu en 2 espais diferenciats, que són el Casal de Marianao, del barri o del districte Marianao, i l'Espai Mercè Rodoreda de la Fundació Marianao, i els 2 ja heu escollit, entenc, aquest espai pel tema climàtic, no? Que per la gent gran és algo rellevant, clar. Clar, sí, tema espai tenim una miqueta de drama sempre perquè, clar, som molta gent i n'hi ha pocs espais en el barri que puguin ser refugis climàtics per l'estiu. Sí que és una cosa que veiem essencial, que no podem fer aquesta activitat en un lloc on no hi hagi aire condicionat. Llavors, ara estem en aquests 2 espais els que tenim disponibles i no sé en un futur cap a on anirà. Clar, perquè ara ja pensant en el futur, veieu que ja hi ha possibilitats d'augmentar. Aquí heu fet una experimentació, un laboratori molt interessant en el que la reflexió és el que dèiem, no? Les persones grans necessiten ser persones actives o ciutadans actives dintre de la seva comunitat, d'alguna manera. Necessiten també tenir els seus espais d'oci i deixar enrere la soledat. Com veieu treballar això des de Marianao Tecor, també? A veure, posant la mirada al futur de l'Estiu Actiu, s'està veient claríssimament que no es pot deixar de fer i que seria molt òptim poder ampliar-lo. Ara, realísticament, no et sabria dir... Realísticament, no et sabria dir com, de quina forma i com, però està clar que les intencions... les necessitats estan sobre la taula i les intencions estan en anar cap a aquestes necessitats, a cobrir aquestes necessitats. Que interessant, molt guai. A més, per últim, per tancar, no vull deixar de dir-ho, perquè al final també a la construcció és important, avui hem tingut també l'experiència dels joves i que ha sigut molt guai el seu testimoni, al final de la Natàlia i de Morena, que ens explicaven que per ells tenen la capacitat de visualitzar i de detectar aquesta necessitat, i que ells s'impliquin o vulguin implicar-se en aquesta dinamització d'alguna manera d'espais amb la gent gran, aquesta activitat intergeneracional, com veus, com creus que podrien implicar-se les persones, o la resta de persones, no només joves, sinó adultes, en això? Perquè a mi em dóna la sensació que a l'hora de provar-ho és quan realment s'han donat compte, no? Totalment. Al final, aquestes activitats intergeneracionals jo crec que són molt importants per fer veure el que tu dius. Al final, fins que no ho proves no et dones compte i tu si no estàs ficat en el context, no saps les necessitats que n'hi ha a la societat en la que vius, en el barri en el que vius. I veig molt important el poder tenir l'oportunitat de provar aquest tipus d'experiències o escoltar aquest tipus de podcast, al final per adonar-te també de lo que està vivint, el que està passant en el barri de Marianao amb totes les generacions. I res, jo crec que seria... És important tenir present totes aquestes necessitats i potser reflexionar fins on què puc fer jo com a Bruno, com a persona,
per millorar alguna cosa en aquesta situació en general. Sí, jo crec que a més, en concret dels joves, no? Però parlaríem també dels adults perfectament. Crec que hi ha aquesta sensació, no? Que al final genera alineació amb les persones grans, en plan, jo no crec que sigui interessant o divertit fer activitats a la gent gran i de sobte quan ho proven, sí, no? I ja no només fer-li activitats, sinó compartir espais, compartir moments... Totalment, la gent gran és superagraïda. I els joves també. I que s'ho passen bé igual. Al final, per això jo crec que espais com l'Estiu Actiu reivindiquen, no, a la gent gran com a agents actius. No només algú a qui li has de fer o li has de... Més des de l'àmbit de la salut, potser, no sé, també des de la part de la ciutadania activa, no? De persones que poden ser perfectament actives, compartir espais en qualsevol altre rango d'edat, no? I que això és possible i aquí jo crec que es demostra. No? Completament. També arrel de l'Estiu Actiu, moltes de les persones que venen a participar-hi com a gent gran es vinculen a altres entitats, es vinculen o s'animen i comencen a fer voluntariat, perquè al final si hi ha aquesta necessitat no només està a l'estiu, està durant tot l'any. Correcte. Això també és una porta, serveix com a porta d'entrada a mirar tot el que n'hi ha. Sí, al final la comunitat alimentant la pròpia comunitat, no? Exacte. I això és una miqueta la idea. Doncs Bruno, moltes gràcies per la feinada brutal d'aquest gran puzzle que és el programa de l'Estiu Actiu. Suposo que a nivell de gestió també tindrà una feinada que no hem parlat, però bueno, que segur que existeix. I t'agraïm aquesta implicació i tot el que fas. Gràcies a tu. Bueno, doncs gràcies.